triat el nom d'interval pel nostre programa perquè és una mescla entre internacional i Raval. Internacional perquè tots els que integrem aquest grup som de diversos països i Raval perquè és el nostre barri. I també perquè estem en un interval que no són ni nens ni adults. La ràdio fem a la Ciutat Vella. Hi ha un tècnic de la Ciutat Vella que en diu Edi. I primer ens van ensenyar com fer una notícia, com entrevistar, les parts de la notícia. Tenim unes seccions, música, notícies, tertulia. Me gusta radio porque casi toda la gente escucha radio y hablar en radio, hablar con las personas desconocidas en radio y conocerles. Pierdo la vergüenza, así hablo más. Pel programa també va venir una periodista que es diu Gemma Nierga i li van fer una entrevista entre tots. Sí, destacaria un moment complicat els últims anys que jo vaig passar a una emissora de ràdio que és la Cadena Ser, on allà no vaig ser gaire feliç. I bé, la prova és que això va acabar amb que em van acomiadar, no? Suposo que ells també se n'adonaven que jo no feia el que ells volien i això va acabar molt malament. O sigui, quan et van acomiadar vas ser feliç. Ostres, Marina, aquesta és una frase de Déu, eh? O sigui, quan... No cal... T'he entès perfectament. O sigui, sí, no? Sí. Però tu ho has dit en mig minut i a mi em va costar mig any entendre-ho. Quan vaig entrar per primer cop a la ràdio, era com que, no sé, em sentia una mica professional, la veritat, però no sé per què. I també quan van fer l'entrevista, no sé, em vaig sentir supercontenta perquè era com orgull per mi mateixa perquè estava com... He fet això jo, saps? I saldrà per la ràdio, no sé. Muy pronto vosotros nos podéis ver en programa en Ciudad Bella 100.5. Ya muy pronto nosotros haremos en directo.